Els nens, entre l'any i els 2 anys, es troben en una fase del desenvolupament sensorial i motor. És a dir, encara no hi ha un desenvolupament de la parla i es mouen principalment per mitjà de la motricitat i dels sentits, de les olors, dels sons, del tacte. En famílies separades amb un alt conflicte entre els progenitors i, per tant, amb dificultats i mancances en la comunicació, la distribució d'estances ha de permetre garantir l'estabilitat dels petits i el seu sentiment de seguretat, evitant un ambient estressant per tal d'afavorir la seva correcta maduració cerebral. Els infants, entre l'any i els 2 anys, comencen a caminar. Tenen un major coneixement dels objectes, de l'entorn, i comencen a tenir nocions bàsiques del propi cos i de les coordenades espai-temps. També es van consolidant les relacions amb les figures o les persones del seu entorn conegudes i, sobretot, comencen a entendre que són una entitat o una persona diferenciada del seu cuidador principal o la seva figura d'aferrament primari. Totes aquestes fites, si es donen, permeten que l'infant s'adapti amb garanties a un sistema de contactes amb una major durada. Per exemple, des de jornades completes a la introducció d'una pernocta setmanal cap als 2 anys d'edat, en cas que es donin alguns condicionants que assegurin el seu sentiment de seguretat. Aquests podrien ser, per exemple, que ja estigui acostumat a dormir fora de la llar habitual o que tingui un germà més gran que el pugui acompanyar en les transicions entre les llars. Aquest sistema de contactes haurà de venir acompanyat també per una mínima comunicació de les seves rutines entre els progenitors, sempre i quan l'infant hagi pogut construir un vincle d'aferrament amb totes dues figures parentals.